Fa uns dies, la Coral de Cardedeu va tenir una reunió per plantejar el que es volia fer pels seus 100 anys de vida. Els cantaires van fer les seves propostes i a partir d'aquestes s'ha començat a treballar. Per facilitar la feina s'han creat diferents comissions formades pels mateixos cantaires. Diguem, el que es va fer ja va ser començar a dir, doncs vinga, quines comissions són les que tenim que muntar, què hem de treballar, què és el més important. Cada comissió es van fer 7 o 8 grups d'activitats, cada comissió té una persona, un animador, que serà una mica el portaveu d'aquesta comissió, i s'hi han anat apuntant gent a cada una. I bé, el que ara estem en la fase de calendaritzar-ho una mica, tot això. En feines que s'han hagut de començar a treballar ara, com per exemple un nou logo pel centenari. En aquests moments estem acabant la fase de redacció de lo que són les bases per poder-s'hi apuntar, però d'entrada la idea és de que sigui per gent que o sigui ja professional del disseny o que siguin estudiants de disseny, perquè sigui ja una cosa més, ja més acurada, més... Que estigui més, millor, potser, no? El que sí és important és que han de ser persones que visquin a Cardedeu o que hi estiguin molt vinculades, o per la feina, o per activitats culturals, o per el que sigui. No, diguem, no està obert així que s'hi pugui presentar qualsevol de qualsevol lloc, sinó que volem que sigui de gent que propera, gent que estigui a prop nostre ara i, lògicament, de cara al centenari. Una altra de les idees que s'ha començat a portar en marxa és la creació d'un vídeo que recull les imatges dels 100 anys. Tot plegat es pretén que l'any 2015 sigui un any molt especial per l'agrupació coral cardedeuenca.